de l'Alt Urgell, a l'àrea metropolitana de Barcelona, del Delta de l'Ebre a Portbou, i més enllà del Principat també, els homes i dones d'esquerra tenim un mateix discurs, un mateix posicionament polític. Ser capaços d'acumular forces, ser capaços de ser més dels que som, perquè sabem que és imprescindible per tal de poder exercir com abans millor el dret a l'autodeterminació. Per això hem de ser presents a tots els municipis. Hem de governar a tot arreu. Això sí, governar tenint clar que no podem deixar ningú enrere. És imprescindible que el 28 de maig tornem a guanyar les eleccions. I governar, dic sí, a tot arreu, també a Montferrer i Castellbò. Per això us demano el suport a en Joaquim Olivares, perquè més enllà de ser un republicà i ser un independentista de pedra picada, és, sobretot, una bona persona. Així doncs, feu-li costat. Endavant i guanyarem.